Ha estat una experiència única el fet de conèixer la meva actual dona, la Natàlia, perquè vam coincidir al Parlament i en una etapa molt dura, i la veritat és que la part aquesta de viure el 2017 junts, amb tota la duresa que va comportar personal, familiar, política, ens va conèixer molt de seguida, per entendre'ns, no? Perquè ens va posar molt nus un davant de l'altre, amb sensacions, amb vivències, amb moments límit, que a vegades no els vius amb tota la vida i que en canvi va coincidir que el 2017 va venir tot de cop, no? I després, quan jo vaig decidir deixar la política, dedicar-me un altre cop al dret, vaig fer aquella frase de dir no tornaré a dedicar mai més a res de la política i marxo i tal igual. Però clar, l'únic paper que em quedava per fer en política era fer el florero. I és el paper de la persona que està al costat d'algú que té responsabilitats polítiques és un paper difícil. I a nivell de parella, doncs, encara més. Jo li vaig dir des del principi, no aniré enlloc si tu no m'ho dius. Per què? Perquè ets tu l'alcaldessa. Sí que és veritat que, bueno, no m'ho hagués pensat mai. No m'ho hagués pensat mai.